Bueno, ara entrem aquí al bosc del torrent de la Batzuca, i no us poso, diguéssim, gravar-lo, però només per la fondor dels arbres i tot això per sobre meu, ja ho veureu, ok? I vinga, un tram bastant forestec, molt guapo. Vinga, l'altre dia hi posem el vídeo. Bon dia. Va, entrem. Una baixadeta. Si quan refrescar-se, sempre baixa aigua. Aquest corriol que ha de baixar dalt de la carretera. I bueno, aquí vamos. Bueno, a l'última hora ja no veig això. Bastant guapo, també us ho dic. No va ser falta de ser-ne de mans. Pretenem el culet. Marxes amunt i vinga. Ok. Molt bé. Sí senyor. Primer tram, val? I ara anem a buscar